Bon dia. Arribem a l'equador del mes de maig amb un ratxe estable, amb temperatures que tenen tendència a pujar. Avui serà un dia calorós, temperatures que tocaran els 30 graus en punts del centre i de l'interior, però també podem anunciar algun xicotet canvi per al cap de setmana, especialment en divendres, amb un descens de les temperatures, amb precipitacions a la meitat nord de la comunitat, no obstant seran canvis molt poc importants. A les imatges del satèl·lit Meteosat veiem els núvols baixos que este matí eren prou abundants al límit entre Tarragona i Castelló, les comarques de més al nord de Castelló, en punts de la costa. El dia ha començat gris, ennuvolat, han anat dissipant-se els núvols al llarg del matí i a hores d'ara pràcticament està lluint el sol a tota la comunitat valenciana, encara queden alguns restes de núvols baixos al litoral nord de Castelló. I per l'altra part de les imatges podem comprovar com comença a entrar o comença a intuir-se un front de núvols que al llarg de les pròximes hores deixarà ser més ennuvolat i demà les primeres precipitacions que entraran pel nord-oest de la península. Esta passada nit han pujat les temperatures, l'ambient més fresquet el trobem a l'interior d'Alacant, amb aquests 5 graus de mínima que hem tingut al Pinós. 9 graus ha sigut la mínima de Villena, de Villar, d'Enguera, també d'Utiel, del Toro, de Barraques o d'Albocàsser. En 7 graus ha quedat la mínima a la zona d'Ademús i també a Vallora. A les comarques més centrals, fins i tot en zones del nord d'interior de Castelló, temperatures entre els 10 i els 12 graus. I en punts de la costa han sigut molts els observatoris on la temperatura no ha baixat en tota la nit des 15, des 16 o des 10 graus, que ha sigut la temperatura més alta d'esta passada nit registrada a Pego. Demà, situació meteorològica encara d'estabilitat, de temperatures elevades, potser baixen lleugerament les temperatures, però no patirà massa canvis, ni les mínimes ni les màximes. De matí podem tindre presència d'alguns núvols, perquè avui en acabar la jornada tindrem també més núvols, especialment en les zones més pròximes a la costa. De vesprada tindrem més sol i les temperatures no patiran canvis significatius. Els vents bufaran fluixos del sud-est al litoral, una miqueta de lleveig en punts de l'interior i demà les temperatures tornaran a ficar-se per damunt dels 25 graus i aproximant-se als 30 graus a bona part de les comarques en punts de l'interior. En punts de la costa, temperatures de 22, 23, 24, fins i tot 25 graus en punts de la Safor, un dia amb caloreta al centre de la jornada. Divendres arriben els canvis. Tenim un centre de baixes pressions que des del centre de la península vindrà a situar-se en punts de Catalunya. En primer lloc donarà vents de xaloc a primera hora del matí que podrien deixar precipitacions, fins i tot alguna tornada a les zones de muntanya del centre interior de Castelló. A partir de migdia s'imposarà el vent de mestral, farà córrer els núvols, un vent de ponent que bufarà al centre i al sud de la comunitat valenciana, fent molt difícil que ahir els núvols arriben amb activitat i les temperatures tendiran a baixar especialment a la meitat nord de la comunitat i en punts de l'interior. Quin oratge farà el cap de setmana? En principi haurem de fer-nos la idea de conviure amb el vent de ponent, un vent de ponent que farà pujar les temperatures dissabte, continuarà fent pujar les temperatures diumenge, tindrem pas de núvols, però pensem que només de forma puntual la vesprada nit de dissabte podrà deixar precipitacions en les zones de muntanya del prelitoral d'Alacant, en punts de la Marina, potser de l'Alcoià, però en principi serien coses molt puntuals. El cap de setmana, ponent i temperatures un poc més altes.